Optimisme per Setmana Santa al Mas Berenguer de Samalús. De dissabte a dilluns aquesta casa rural tindrà ocupades 22 de les 30 places d'allotjament. La majoria de persones que reserven aquí habitacions són grups d'amics i familiars que disposen en exclusiva de totes les instal·lacions. Nosaltres omplim els dies des de dissabte sant a, a, a dilluns de Pasqua. L'allotjament és en exclusiva eh, i per tant, no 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 es pot omplir amb altres grups diferents al que al que ha fet la reserva. Aquesta és la característica d'aquest allotjament. Els visitants que optan per establiments de la comarca com aquest venen atrets per la bona ubicació, a tocar del Parc Natural del Montseny i ben comunicat amb Barcelona i zones comercials com la Roca Village. Nosaltres pertanyem a Costa Barcelona, és el punt més proper a Barcelona del Parc Natural del Montseny. Aquí al darrere nostre, a la carretera, comença el Parc Natural del Montseny i això és un atractiu. S'acosten a, a la platja, van a la Roca Village, eh, fins i tot hem tingut gent que ve a les carreres de Montmeló bueno, i estan molt a prop de, de, de zones molt atractives. No? Aquí les bones previsions van més enllà de Setmana Santa. Ja tenen reservats tots els caps de setmana fins al proper octubre.